Un altre focus d'atenció informativa és avui els jutjats. Anem en directe a la seu de Via Alemanya, a Palma, on estan declarant alguns dels imputats a l'operació Maquillatge. Allà hi ha la nostra companya Mireia Balasca. Molt bon dia, Mercè. Tal com deies, aquesta és la primera jornada de relació de l'operació Maquillatge i la tancarà Miquel Nadal, que ara mateix continua declarant. Ho fa aproximadament des de la una del migdia. L'exconseller de Turisme ha arribat aquí als jutjats de Via Alemanya al voltant de les 12 i no ho ha fet sol ni tampoc acompanyat del seu misser, Josep Zaforteza, sinó que l'acompanyaven el regidor d'Esports de l'Ajuntament de Palma, Baldomero Oliver, i Carlos Salvador, director general de la Conselleria de Turisme. A més de Miquel Nadal, també han pres declaració davant el jutge que instrueix el cas Juan Ignacio López Sola, Miquel Sart, que és assessor fiscal de Nadal. Una altra de les persones que s'han desplaçat fins aquí és Cristina Alice Reed, que és esposa de Miquel Sart i també suposada testaferro de Miquel Nadal. També ha declarat l'esposa del mateix Nadal, Maria José Sart. Recordem que l'operació Maquillatge s'investiga una possible malversació de cabals públics de Miquel Nadal i de Bartomeu Vicenç, que durant la passada legislatura van ocupar càrrecs importants al Consell de Mallorca. La Fiscalia creu que a través de subvencions que es donaven a algunes empreses audiovisuals en les quals hi estaven indirectament relacionats, doncs van quedar amb alguna part d'aquests dobles. L'operació Maquillatge investiga el presumpte desviament de fons públics des del Consell la passada legislatura a través de subvencions i contractes irregulars a productores audiovisuals. Entre 2003 i 2006, les productores haurien rebut fins a 9 milions d'euros, bé de manera directa o bé a través de la Ràdio i Televisió de Mallorca. La justícia investiga si Miquel Nadal i Bartomeu Vicenç s'haurien enriquit il·lícitament mitjançant testaferros. La Fiscalia Anticorrupció creu que Miquel Sart, cosí de la dona de Miquel Nadal, Maria José Sart, hauria actuat com a testaferro de Nadal a la productora Video U, de la qual era propietari d'un 25%. La seva esposa, Cristina Alice Reed, va estar contractada per la televisió pública com a maquilladora. Alguns dels escenaris de l'operació han estat aquestes dues gestories, propietat de Miquel Sart, i la constructora Nova Singladura, també vinculada amb els negocis privats de Bartomeu Vicenç i Miquel Nadal. Les declaracions continuaran aquest divendres. Per aquí hauria de passar el conseller de Medi Ambient, Miquel Àngel Grimal, i també està citada a declarar Maria Antònia Munà, presidenta del Parlament de les Illes Balears. Munà ha enviat una carta al jutjat on alega que per la seva condició de forada no hauria de prendre declaració aquí, sinó al Tribunal Superior de Justícia de les Illes Balears. Estarem pendents per saber si Munà declara al tribunal o bé ho ha de fer aquí on ens trobam, a les dependències judicials de Via Alemanya a Palma.